L'acord signat entre Convergència i Unió i el PSC garanteix que el Parlament aprovarà la llei necessària perquè s'instal·li BCN World. Un dels principals esculls perquè els socialistes donessin el seu sí ha estat la rebaixa de l'impost del joc. La taxa passa del 55 al 10%, però es garanteix que, malgrat la rebaixa, la Generalitat seguirà ingressant els mateixos diners que fins ara sota aquest concepte, 17 milions d'euros. A més, part de la recaptació, un 1%, es destinarà a inversions al territori i a programes socials per prevenir la ludopatia. L'acord també porta associat mesures de caire econòmic com potenciar el corredor mediterrani o un programa perquè els joves que viuen a l'estranger puguin tornar a Catalunya. L'altre punt conflictiu era l'urbanisme. Segons l'acord entre PSC i CiU, una comissió bilateral farà un seguiment de l'evolució del projecte que s'adaptarà al paisatge de la zona. El president de la Generalitat ha destacat que serà una llei transparent i que es controlarà l'activitat que es desenvolupi en l'àmbit del Consorci Recreatiu i Turístic. Remarco aprovació d'una llei. És a dir, això no serà el campi qui pugui, com alguns ho volen presentar. Aquí hi haurà una llei, que serà una llei clara, transparent i, a més, que deixarà ben especificat tot el que es pot fer, en quines condicions es pot fer i els detalls. El líder del PSC també ha destacat que BCN World es supervisarà que tota l'activitat que es desenvolupi al macrocomplex d'oci sigui lícita. Navarro ha dit que l'atur és un dels principals problemes i que aquest projecte servirà per generar ocupació. El que hem de donar és resposta a totes aquestes persones que estan patint, resposta a totes aquelles persones que necessiten oportunitats, resposta a tots aquells territoris que tenen oportunitats al davant. I quan hi ha una inversió o quan s'anuncia una inversió, nosaltres l'hem d'estudiar sense prejudicis i és el que hem fet en aquesta inversió aquí en el Camp de Tarragona, aquí en aquest territori d'aquest centre recreatiu i turístic. La signatura era un pas imprescindible per l'arribada de BCN World i per això hi ha assistit també el màxim promotor del projecte, Javier Atzerà. L'acord l'han rubricat les dues formacions, CiU i PSC, després de llargues negociacions, però diuen que estan obertes a incorporar també altres partits polítics. Ho ha dit de forma explícita Artur Mas i a ningú no se li escapa que feia referència explícita al Partit Popular i Esquerra Republicana.